Aquest hort ho duia el meu tio. Es va morir i vaig demanar a l'amo si m'ho deixava dur i em va dir que sí. No sabia que existien los pimientos estos que unos pican y otros no, pero pican, los que pican, pican, y los que no pican, no pican. Estos son dulces. Los sembré todos picantes, no había manera de comer. I deuen estar tot el dia pasturant. Tot el dia pasturant, no mengen pienso, què? No l'han menjat mai. No, i aquell s'ha acabat de bo, aquella. Amb el mascle. Ara ja hem d'anar setxant, que d'aquí agafes nom aquest plat. Això estarà mel. Segur que n'has menjat moltes de taronges. Sí, cada matí amb suc. Sí, eh? Aquí fem encausar la regadora i la que mos sobra la tiram cap al torrent i que segueixi el seu camí. Mira tu, que la que menys vergüenza tienen es la que más comen. Amb bones! Amb bones! Oh! Oh! Ah, Leida, ha fet el que ha volgut. Com anem? Uep, com anem? Uep, com anem? Uep, com anem? Com anem? Avui som a Sant Josep per veure com se cultiven els horts del torrent de les Fonts. Si veniu amb jo, ho comprovarem. Bon dia. Uep, com anem? Molt bé. Bon dia. Jo soc en Toni. Jo en Toni, també. Ah, jo? Com vos? Idò, molt bé. Mos entendrem beníssim. Perfecte. M'han dit que aquí hi havia una font o dues, no sé si... Tu m'ho pots explicar? En tenim diverses, en tenim diverses. Sí? I això és el naixement d'una? Aquesta és la Font del Verger. Aquesta se diu del Verger, molt bé. Sí, aquesta és la Font del Verger. Fa molts anys que està aquí, sempre hi ha estat, des que ja hi som petit, sempre hi ha set. Sí, sí, i sempre du la mateixa aigua, quan plou més, se li veu més... Va variant, va variant. Va variant bastant. Sí. Llavors tenim una altra que ve de per allà dalt. Ah, vols? Hi ha un altre naixement allà dalt d'aigua. I va arribant aquí. I aquí ja s'ajunten. I aquí s'ajunten les dues. La Font del Verger, i allà també se li diu la del Verger, però bueno, no està tan ben feta ni tan catalogada com aquesta. No està tan ben adornada i tot, perquè això, un adornó, és guapo. És molt guapo. Molt guapo. I més, un bon profit que treu. Això és... S'ha abandonat una mica, però ho intentem anar recuperant altra volta. Bé, Toni, aquí veig bé. Me dius que s'ajunten aquesta font d'aquí, més la que surt d'aquí, no? I aquí et fa tot una canal i surt cap a... Sí, això se li diu serregadora. Serregadora. Serregadora... Això va per desnivell, no? No hi ha motors, aquí. Màxim 1%. Val. Sí. Perquè no corri massa ni vagi massa a poc, amb 1% ja va baixant. No espanya el que té de vora, corre a poc, però no s'atura de córrer. Exacte. Sempre té una petita pendent. I en acabar serregadora sempre acaba un dipòsit d'aigua. Un dipòsit. I quan el dipòsit està omplint, segueix en serregadora i va omplint un altre dipòsit. Quan l'altre dipòsit està ple, segueix i ompleix un altre dipòsit. Així has d'arribar a la mà. Has d'arribar a la mà? Has d'arribar a la mà. I quant de quilòmetres hi ha d'aquí a la mà? Doncs d'aquí a Jundal hi ha un trosset. Un trosset llarg? Un trosset. Bé, molt bé. I aquesta aigua després, com se reparteix? O qui l'emple o qui té dret a emplear-la? Bé, realment cada hort... Té unes hores de regadiu, diguem. Assignades per la finca que tinc. Claro, exacte. Cada parcel·la que està escriturada, les hores que li toquen imparteneixen per les seves hores de regar. Per exemple, si te tocava venir el diumenge a les 5 del matí, doncs havies de venir el diumenge a les 5 del matí, i si tenies aigua fins a la 1 del migdia,
a la una del migdia tancava i venia l'altra vasia, obria la seva comporta per omplir el seu dipòsit. Cada hort tindria sempre el seu dipòsit d'aigua normalment per emmagatzemar l'aigua i després, mentre tens les hores, pots regar directament l'hort o omplir el dipòsit. I cada hort que té un dipòsit com aquest, més o menys, o un, se fa un dipòsit seu per tenir-lo ple, per si un cas... Cada hort normalment té seu safareig. Sí, sí. Per anar acumulant l'aigua. I que li basti per regar la parcel·la que tingui. Exacte. Per Sant Josep de la Talaia hi passen també aquests altres torrents. Torrent dels els Jupets, torrent dels Berris, torrent de les Boques, torrent dels Bous, torrent de Cana Parra i també el torrent d'en Jaia. Ja sabeu que un torrent és un corrent d'aigua de règim irregular que sovint només s'activa durant les precipitacions estacionals. És característic dels vessants de muntanya. Jo record que un llibre fet a Madrid fa més d'una vintena d'anys i que ens tocava revisar aquí per veure si s'adequava als continguts prescrits per la Conselleria d'Educació i Cultura. I deia això al llibre, «Los ríos en Baleares no son navegables en verano». Déu-n'hi-do, quin desconeixement que hi ha de terres enllà. Allà on passa un torrent, hi sol haver humitat i possibilitat de fer-hi hortalissa. És clar que no és el mateix que les voreres dels rius, però els torrents són viaranys naturals per on passa l'aigua. I així ens ho recorda una cançó que convé tenir en compte això dels torrents, perquè una torrentada pot fer molt de mal. I aquesta cançó ens ho diu. Diu, mai es s'està enamorat, més mal es tenia amor. Torrent qui no fa remor, molt de pits fa feredat. Sempre convé respectar el curs natural de les aigües. Toni, ep. Jo puc passar cap aquí o no? Jo no t'ho recomano, que és molt estantís això i et podries caure ja un bon forat d'aigua aquí, eh? Si pot ser no hem de caure, que... Només això només és Estrabó. Se diu Estrabó, això? Sí, aquí hi ha una paret, el que passa que està tapat ara en canyes, que ho hem fet net. Aquí quedàvem els vesins una volta en l'any i ho miràvem d'anar fent net. Molt bé. Si no, no podríem ni venir. No, no, bé, segons qui no pot passar allà per aquí. No, aquí només hi ha una paret molt petita que fa de trabó i encalçam l'aigua cap a dins la regadora allà. I tota aquesta aigua ve d'aquella font? Sí, n'hi ha diverses més, aquí dalt hi ha la font dels Asens. I se van juntant i tal. Aquesta se diu la font d'Espí, sí. Allà dalt tenim la font d'Esverger i van venguent i es van recollint les aigües aquí. Sí, per una mateixa, per una regadora que hi ha per aquí i cap a aquí baix, fem encausar la regadora i la que mos sobra la tiram cap al torrent i que segueixi el seu camí. Sí, sí. I heu comprovat que tingui el mateix de nivell, només 1% i tal, tot això. La regadora, si no du 1%... No va bé. No va bé. I va molt bé. Molt bé ho teniu. Molt guapo, això. I sí. I aquí tenim la aigueta, que va correguent per avall, com veig. S'ha d'anar fent net i duent-lo escurat que pugui córrer l'aigua. I ara passant per damunt d'Estrabó. Que aquí ara l'has de caure tu. Aquí hi ha un bon caire, no ho ensenya. Sí, sí. Aposta que aquestes canyes sempre van tan bones amb aquesta humitat que tenen amb aquesta aigua. Aquí no sabem a què fer amb tanta canya. Comercialitzen-les, vendre. I de veig, aquí ja va venguent l'aigua, l'aigua que s'obre se'n va per avall en el torrent, sí? I segueix el seu camí, i se queda això, l'encausam cap aquí, cap a la nostra regadora. Cap a la regadora aquesta. Molt bé. Ho teniu... Bueno, perfecte. Vot servir de molt, això? I fa molts d'any. Per traginar l'aigua, mira. Tant aquí per aquí torna a haver una altra embossa, perquè això veig que passa per damunt. Mira't aquí, se mos ha embossat ja. Ah, aquesta? Mira't aquí, quantes fulles se mos han acumulat. Exacte. Veu que hi deu haver-hi alguna cosa, que embossa aquí. Mira sí. Quin manat. Tot això? Mira. Mira, mira quin ens, mira quin estur. Mira, mira, mira. Tot això dins la regadora. Mira. I ja... Mira com corre ara, eh? Clar, tot això fa un tap gros.
I ara ja està. Ja va el seu camí més aviat i no brota per damunt. Totes aquestes fulles dins la regadora, doncs pots pensar. Exacte. I si no es van llevant a poc, doncs... Jo el que veig és que qui s'aigua pujava per damunt, per aquesta terra, i ara ja no. Ara se'n va. Ara ja va pla de regadora. Clar, això és el que parlàvem de supercent. Exacte. I si vengués amb molta pendent i aquí estirés esturat, tindria prou pressió que rompria... Rompria el costat, tot. Normal. Per això que dur-la una anivellada. Ben anivellada, exacte. Molt bé. Pareix que haurem fet una bona feina, Toni. Jo crec que quedarà moltíssim bé. Una mica. Mira, aquest ja és el primer dipòsit que tenim. Ah, sí, el primer sempre. Els regadors de la Font d'Espí, aquest és el primer dipòsit. És el primer. A partir d'aquí n'hi ha 7. I aquest dipòsit serveix per regar aquest hort d'aquí, no? Aquest és el primer hort. Sí, sí. I van... Tenen aquí un dipòsit i un altre més avall, però aquest seria el primer, amb la regadora per aquí. I com aquest hort escut, m'has dit que n'hi ha 7. 7 dipòsits. Vols? Molt bé. 7 dipòsits, anem carregant d'aigua i quan està ple, per avall. I així, hasta la mà. Que la regadora segueix aquí cap a mans, exacte. Exacte. I va molt bé. I va baixant l'aigua per avall. Que ho pugueu aprofitar bé i els horts també vagin bé. No sé. Com diuen, per amunt és difícil anar, l'aigua. Sí. Però per avall, si no tots els sants ajuden. Si no és amb motors, no va bé. I aquí, per avall, tot va bé. Com anem? Avui he vengut fins al Gaida per arreglar tarongers i donar de menjar en els xots. Què vos pareix? Que anem per feines. Bon dia, Xisco. Uep, Lander, com anem? Com va? Què tal, com estàs? Que estàs enfeinat. Pues mira, ara llevava un pot de roba i en el tractor, que l'estic semi-restaurant un poc. Ai, estava malament, toca? Bueno, tenia un pot de roba i... I això, si no ho lleves a temps, llavors te passa davant i anar aquí. Així, tenir les eines a punt, i doncs. Sí, sí. Les eines fan les feines, diuen. M'han dit que tens tarongers i xots i pues sí, hem mira. De fer quatre feines. Sí. Si vols, podríem anar a agafar les taronges. Ben ja fet. Que en tenim moltes i ja els passa d'hora i els donem a qualque ONG o en el bany d'aliments i llavors mirarem de podar un poc i donar... Ué, pues estaran contents, I donar menjant els xots. Sí, ben ja fet. Ja me diràs tu... Au, idò. Veig que tens pols per aquí ja preparats. Sí, ara m'he enginxat. Són aquest d'aquí, Sí, agafarem un pol per hom. Sí. Aquí tenim guants i estidores. Ah, venga. No, vas ben preparat. Sabies que venia. Perfecte. Quines són les bones, aquestes? Sí, són les que t'han obert en els dits. Sí. Per amunt. Per amunt. Au, idò, Lander, mos podem posar amb aquest. Au, vols un pol? Vinga. I anirem llevant la taronja... Anem teant amb buidant, un pot de fulla sí. O sense fulla? No, millor sense fulla. Sense fulla. No, no ho hem de triar. I ara això les hem de llevar totes? Com bé, perquè ja els hi passa d'hora. Això se lleva per final de gener, febrer... I ara ja l'únic que fan és... és desinflar-se. Van més llevar-ho tot i fan puesto per llevar per a podar els tarongers. I aquest tarongers, saps la varietat que tens? Pues si t'he dit la veritat, no ho sé. No ho saps? No. Són sembrats d'espredí i no me va dir quins eren. D'espredí? Sí, ja no els conec. Així a simple vista.
Allà deuen tenir una bona partida d'anys. Sí que en tenen d'anys. I doncs la finca deu ser de la família. Sí, això era la finca d'aquest meu predí. Jo de l'altre ja hi corria per aquí. Clar, i tu coneixes tot. Sí, sí. Supos que el teu padrí també degué ser el que te va inculcar... Sí, el mentor, per dir-ho de qualque manera. Sí, te va ensenyar tot el que havies de saber d'escamp. Sí, li agradava el predí. I eren família pallesa, els teus padrins? No, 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 el que... Llavors, quan se va jubilar, ja, se trobava més bé pels camps que per ciutat. I va començar a venir per aquí, i anar fent feinetes, i sembrar tarongers, i dues gallines... I ha deixat un bon... I ja vaig agafar relleu. Sí, t'ha deixat un bon feiner, i d'aig. Sí. Sí mateix, se fa aviat, això? Sí, res, tu. Ah, Jo tinc el poble. Jo també. Au, idò, podem anar a buidar. Aquí mateix, Aquí mateix. Són ben guapes, eh? Sí. Segur que n'has menjades moltes de taronges. Sí, cada matí un suc. Sí, Són molt dolces. I, Xisco, tu t'has dedicat sempre a fer feina de pallès o fas altres coses? No, jo faig feina a la mà. A la mà? Faig feina a la mà amb barcos. Ets capità, doi? Sí. Ah, mira. Sí, però sí. La terra t'estira també. També. Saps que estan de bé, peus en terra. Així no se maregen tant, a terra. No. Au, Dander, tens per mi el tenint llest, en aquest? Sí, en aquest ja no en veig, No. I doi, poden anar en aquest altre. Vinga. Que també em va carregat. Ja ho veig, Mira, ja n'hi ha per tot. Té molta flor, de més. Sí. I aquest petit d'aquí? Això? Això és una varietat un poc peculiar. És molt petit, aquesta taronja. Sí. Se diu un kumquat. Kumquat? Sí. I és la naranja de la Xina, per dir-ho de qualque manera. Què me dius? I això se pot menjar així? O sí, de, no, de se menja sense, això no s'ha de pelar. No s'ha de pelar, Prova, això. Prova, veuràs, quina cosa més sense, curiosa. Així... Sense. I té la pell dolça i de dins l'aspre. Les enrevés de les taronges. Mm. I amb aquestes tan petitones que fas? O se mengen així o també van molt bé per fer confitures. Per fer confitures? Sí. Clar, li donen aquest toc dolç àcid. Dolçat, sí. Sí, sí. És boníssim. Quedaria tot el dia menjant aquí, I és una frescor dins la boca. M'ha agradat molt. Hem de seguir un poquet, si no m'ho retrà, això. No, aquest també el tenim arreglat, crec jo. Ei. No, aquí n'hi ha un parell encara. Que en queden un parell per aquí. Web, com anam? Som na Maria Àngels Castelló i estem a Mancor de la Vall. I avui vos cuinaré un coll de xot setsat. Val? Primerament, hem de trempar la carn. Hi posarem sal i prebabó. Per dos costats. Bé, primer posarem... per dos costats, i ara li donarem la volta i ho farem també per l'altre costat. Així, i tornem a posar la sal i el prebabó. Una vegada trempadet, ja podem posar el foc en marxa. A l'olla hi posarem un bon raig d'oli d'oliva. És de l'olla, de procurar sempre emplear els productes nostres, perquè per qualque cosa tenim el millor producte del món. Una vegada trempat, començam
que aquest plat dur. És el més senzill del món perquè dur ceba, tomàtiga, i aquest plat és el plat que, com deia mo mare, de la paciència. Perquè dur molta estona a coure per morda, que s'ha de fer en el seu propi suc. Aquí feim tres bocinets, la verdura se talla grosseta. Aquesta recepta és molt antiga. Antigament no se menjava molta carn, però la carn de xot, el coll i la falda, era una carn molt assequible i la gent podria menjar d'aquesta carn, perquè en els temps que hi havia, la veritat és que si no era per Pasco, que se feien les panades i això, no se menjava tant d'això com ara. I abans anava a preu de patató. O sigui, totes aquestes carns, inclús els peus de porc i totes aquestes parts de l'animal que no s'empleaven per fer matances i això, anaven molt més baratos que ara. I aquest plat és antic, i a part d'antic és que, com sabeu, les madones tenien que fer les feines, també feien feina en el camp, i deixaven l'olla en el foc, inclús la foganya, i l'única feina que tenien era de tant en tant anar setzant. El que sempre, sempre té que estar tapat. Ara ja podem posar la carn. Una vegada l'oli està calentat, anem posant tota la carneta. Aquí hi ha dos colls de xot. Una vegada posada tota la carneta, el que fem és posar-hi. He posat dues cebes. Ara, després de la ceba, hi posam aquestes tomatiguetes, que són de ramallet. I sempre tota la verdureta que s'incorpora és en gros, perquè ha de coure molt de temps i en gros. Tallem a lo darrer la tomàtiga perquè sempre molla suquet. I aquest suquet no l'han de tirar, té que quedar incorporat dins l'olla en la carn, perquè tant el suc que molla la pròpia carn com el suquet que amolla les verdures és en el que s'anirà cuinant aquest coll de xot. Va, una vegada talladet, també posam la tomatigueta de dins. Una vegada la tomatigueta de dins, el principal d'aquest plat, l'atxam, val? I ara hi hem de posar una branqueta de romaní. També s'hi pot posar un manadet d'herbes en el qui li agradi els gustos més substanciosos en les herbes. Val. Aquest plat sempre ha d'estar amb aigua, val? Perquè, i tapat, perquè la carn va agafant el propi baf que se va ocasionant per mort de l'olla, que és d'aquesta forma aposta, perquè el vapor torna un altre pic a de dins. I sempre té que estar ple d'aigua. Qualque pic, resulta que aquesta aigua se va evaporant, perquè va agafant aquesta humitat. I doncs sempre hem de procurar tenir-lo ple, uep. Sempre hem de procurar tenir-lo ple. Ara ja hem preparat per si n'hem d'afegir. Jo crec que, com que són dos colls, estarà unes 3 hores, 3 hores i mitja. Ara ja hem d'anar setzant, que d'aquí agafa el nom aquest plat,
Oh, això estarà mel. Perfecte. Aquesta olla té història. Era de mo mare. I ella feia, a part d'aquests plats, feia una salsa ibicenca, perquè era de Formentera. I el plat era de Serrapredina. O sigui que aquí recuperàvem les coses tradicionals de la nostra terra. Bé, ara ja ha passat una bona estona. Això perquè pinta molt bé, té un bon coloret. Anem setxant. I afegirem un poquet de sal, que abans no n'hem posat per lo de la verdureta. Exacte. I tornem a tapar. Una altra estoneta. Això s'ha d'anar setxant cada tant perquè no s'aferri, perquè l'únic que té és l'oliet i el suc de que fa la pròpia carn i les pròpies verdures. Bé, ara això ja du una hora i pico, l'aigua ja ha minvat un poc. Aquí, com vos he dit, sempre ha d'estar ple d'aigua, que és el que va veient, i tornem a assetjar. Per qualque cosa se diu el plat de la paciència, perquè ara mos queden dues hores més. Ara tornarem a setxar, hem d'anar alerta en sopletet. Bé, a mi sempre m'ha agradat cuinar. Des de ben joveneta anàvem a menjar a qualque lloc i m'agradava un plat i deia, això ho he de tastar de fer. I res, ho provava i la veritat, me sortia bé i això t'anima a anar cuinant i anar agafant experiència. Inclús me vaig a ficar amb una pàgina de Facebook de menjar mallorquins, som l'administradora, i res, m'entretenc a fer menjar, mallorquins, a recuperar receptes antigues, i res, i a fer fotos, que també m'agrada molt fer les fotos del menjar. Ara ja han passat 3 hores i pico, anem a mirar això. Això ja està perfecte, ja podem aturar foc. I ho bocarem. Jo aquest plat vos convido que el fesou, és molt bo de fer, molt bo. I no importa que si no teniu olla de test, que se faci amb olla de test, sempre queda més bo i aguanta més el caloret i tot, però ho podeu fer amb una olla tradicional, cadascú a casa seva té les eines diferents. I vos agradarà molt, perquè ho sé cert. Jo, amb aquest plat, sempre el que l'ha menjat ha quedat molt content, molt satisfet, i sobretot el meu home, que és molt carnívor. Exacte. Ara aquí ja podreu veure que ha quedat tot el seu suquet, amb tota la seva essència. Au, idò, ara aquest platet ja està fet i vos convido que el feseu a que vostre i vos anim a que el feseu ben aviat, que disfrutareu.
aplaude. Vamos. Venga, campeón. Bon dia. Bon dia, com anem? Molt bé. Com ja havia estat? Començat, no sabia on éreu, però jo he començat. Com estem? Estan bé. Molt bé. No m'han lliurat, això? Bueno, una mica prim, però bueno, ja farem una mica de conreu. Sí, no sé si t'has donat compte, però treuen patates d'aquí darrere, mira'l. Sí, és que hem pensat que així repassaríem, que n'hi havia tingut aquí i sempre en queda alguna, i així el lliuram i repassam. Així la poden aprofitar, no? Vaja. Toni. Meu amic en Bartolo. Què tal? Que... Tant de gust. Amic, te com no hi he d'anar a fer feina, d'home, de qualque vegada per anar? A per anar també, sí. De tot, no? Sí, sí, de tot. Molt bé. I doncs, està bé veure llaurar amb aquesta arada, que és vostra? Sí, ho vaig heredar al meu pare i bueno, ara ho anem seguint fent servir una mica. A veure, Toni, llavors, antes d'anar-me, mantenc un parell de lletugues, una vintena de lletugues mesclades, per anar a cuir-les i llavors, quan anem, ja mos en duc. De roble i meravella? Sí, meravella, sí, una mica mesclades. Vale. Som meitat de cada, per exemple, això. Perfecte. Vinga, Toni, hasta ara. Molt bé, ell se'n va per a... Nosaltres podem lliurar una estona, sí, no? Sí, sí, podem lliurar. Tens que d'acabar els trots, perquè si no... Han d'acabar tots els trots? Ja ho veurem. Ja m'agradarà. Vinga. Molt bé. Si serà d'en vol... Serà de l'amo i es cavall. Ah, es cavall em voldrà, sí, i l'amo també. Ara anem. Vinga, no tingues por. Vinga, encara que... Que nom aquest animal? Llam. Llam. Molt bé, llam. Vinga, vine, vine. Vinga, anem. Anem a poc a poc. Bartó, aquesta arada ja deu tenir molt d'any, no? Sí, això té... Capaç de tenir 100 anys, que serà. Què te pareix? Això és feta de nostres antepassats, diguem. Sí, sí, això és una arada prima. Vinga, anem, vinga, no. I tu quan te vas... pots caminar, tu. Quan te vas acostumar a ampliar-la, en aquesta arada? Bueno, ja fa molts anys que l'utilitzàvem perquè sembràvem hortalissa i l'havíem preparat en aquesta arada prima per sembrar hortalissa i això. I li havíem posat aquí enmig un ferro, que així obria una mica solc i tot això. I ara he pensat que aquí, com que hi havia quatre patates, que això també les altres en terra, sí, sí, i sí. Així traurien quatre patates i ja fèiem una mica de conreu. Vinga, anem. Ah, vinga, anem. A la volta. A la petit. Vinga, dins de solc. Vinga, vine, dins de solc. Vale. Dins de solc. Op, uva. Ben bones. Bueno, anem a fer un altre solc, a veure. A veure, anem. Anem, vinga, per endins. Vinga, poc a poc, poc a poc, poc a poc, poc a poc. I allò d'aquesta arada, cadascú la posa en el seu estil, diguem, en el seu moment, no? Sí, bueno, aquesta arada es pot regular, si es posa més amunt va més puntera, i si es posa més avall va més plana, sí. I pot regular perquè s'està aquí més o que s'està aquí menys. I exacte. Això... És igual que es... Aquestes modificacions que fan a l'arada, per a cada pagès, deu fer la seva manera, deu dir... Bueno, a mi m'interessa posar això aquí al mig i tal. Cada la regula segons el sol que vol fer, si el vol anar més a fons o menys, o exacte. Això és com el tercer punt dels tractors, sí. Que se li dona més endavant o més endarrere, se clava més l'arada o menys. Anem. Ah, idò. Girar i tornar cap amunt o cap avall. Vinga, anem a fer un altre solc. Sí. Vinga, camina. Hola! Anam! I aquest cavall és molt nerviós, o no? Bueno, és una mica nerviós, però va... Oh, va! Ja té experiència. Si fa el que li diu l'amo, ja va bé. Sí, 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 sí. De vegades, si no els coneixen... Ja... T'hem posat a moltes feines i sempre ha anat bé totes les feines, aquest animal. Oh, i té força. Ah, bueno, força sí. Que siga bé, oh, va! Aquestes imatges només podien sortir a Web Com Anem.
I per això sempre hem dit que aquest programa ha estat pioner a l'hora d'enregistrar imatges úniques i especials del nostre camp i del nostre món rural. Aquí veiem en Bartolo Costa, com llaura amb el seu cavall llamp. Antigament era més habitual veure un mul, un as o un parell de bous llaurant, però veure en Bartolo i el seu cavall ens fa recordar els vells temps que la pagesia, quan la pagesia vivia en el camp, pel camp i per el camp. Va per tu, Bartolo, aquesta glosa, de part de tot l'equip de Web Com Anam. Ets un home ben del camp i això tu ens ho demostres. Aquí ens mostres tots els rostres en la claror que fa el llamp. Tu ho dius ben clar i llampant, que t'agrada la pagesia i ho fas en la melodia agradable recordar. Et volem felicitar en la nostra empatia. I no perdis mai, Bartolo, l'humor durant tot el temps que ens queda de vida. Va. Si me creu, perquè no sé si me sí, creurà. Sí, que el creurà. Vinga, vine, vine cap aquí. Vine. Vine. Però sóc. Va, dupo. Au. Avanti. Vinga. Dins, dins, dins. Yep. Up, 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 up. Vale, up. Val. Va, eh? Si el creu. En bones. En bones. Oh! Oh! Ala, idò. Ha fet el que ha volgut. No ha fet el que ha volgut, no. Jo només he fet el que he pogut. He fet un soc gros. Falta anem, petit. Vinga, falta, així. Fa més. Va, anem. Solc. Falta, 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 cap aquí. Muy bien. Poc a poc, poc a poc, bien. Ah, vine aquí damunt. Vinga, fora. Vine aquí damunt. Fora. Va. Vinga. Up, up. No, up. Vine aquí en el sol. Avanti, a la fluixa i endavant. En el sol, així, en bones. Up, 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 dins. Up, up, dins. Va. Vale, recte. Així, molt bé. Anem per tot, l'home. I tu has fet sempre de pagès, o no? Jo sempre he fet de pagès, sempre he estat dins de terra. Vols? Els meus pares ja eren estàs pagès. Bueno, i ara se'n va a pagar un vol. Quan sent a parlar una mica. Sí. S'apressura. Per mi, escolta més l'amo que jo, perquè està més acostumat a aquest animalet. Sí. Bé, Bartolo, tu de què coneixes en Toni? Bé, sou... Bueno, en Toni no el coneixia, però fa un anyada això, que va venir per allà pel mercat de Forada, que volia començar a muntar i tot això, perquè començava a sembrar quatre cosetes i això, i no tenia molt, i jo estava tot sol allà en el mercat, i jo tinc una mica més feina que ell, i li vaig dir que si me venia a ajudar a muntar, i muntàvem junts, i a partir d'aquí mos hem començat a ajudar una a l'altra, i... Molt bé, ho feim molt bé, si vols va bé així. Sí, sí. A Valta. I així mos va bastant bé. Valta. En bones. Vale. Vinga, men. Au, aquí, en el solc, eh? En el solc. Escolta. Dins, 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 dins. En bones. Mos vol fugir. Passa aquí de sa. Ja està cansat. Que encara no han acabat. Encara no han acabat. Au. En bones. Op, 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 dins. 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 Mem, costa't en el sol. Tira en banda, així. Vale. Anem. Vale. Va, un poquet en el seu aire. Bueno. Així, en bona. En banda, en bona. No. Va així com vol. Tornar a voltar-li en de fer mig, que si no... Bueno, ja...
Ah, vinga. Ari, aquí al mig. Aquí al mig, jo no et sóc aquest. Vinga, ara ja mos podem ja posar a la poda. Llevarem tots aquests xupons, eh? Això d'aquí que va per això, amunt. Tot això són xupons, els llevarem fins a l'estronc fins aquí. D'aquí per avall ho farem tot net. Així com faig ara, eh? Així sí. Tenen, arreu. Au. Fora por. I posarem aquí, i llavors donarem en aixotets. I això els agrada, i doi? Sí. I això, per què ho feim ara? Això és perquè hem de ventilar. Ha de passar més aire, si no... Les plagues tenen refugi i se fan molt, els de la menja. Han d'estar ben despejats perquè corri més aire per aquí mig. I veus, això és com a buidar un poc per de dins, sí, no? Sí, que entri també un poc de llum. I... És com nosaltres quan anem a la perruqueria, que m'ho hem de llevar. Buiden un poc. Si ho faig malament, me'l dius, eh? No, una monada, una monada. Això llavors també és hora d'esquitxar, saps que va de bé si estan més nets? Clar. És més efectiu. Tot pot passar més per de dins sí, i... Si no, esquitxes i no serveix de res, tot queda les fulles de damunt. O de fora. I això ho fas cada any o cada quant? Sí, cada any. Així quatre branquetes i per fer un pont net. Au, com ho veus en això? I jo crec que ja el tenim llest en aquest, poden anar cap a l'altre. Està ben buit. Sí, perfecte. Ja se coneix. Ah, jo duré la carreta. Muy bien. A una xispeta. Què li diuen a aquesta coseta? Xispa. Xispa? Sí. Ets la reina de la casa. Ho crec. I a més, Xisco, tu antes m'has dit que fes feina a la mà. A tu què t'agrada més? Estar per la mà o estar per terra? I les dues coses. En l'hivern estic més bé per terra. I en l'estiu estic més bé a la mà, perquè fa molta calor per aquí. Sí, això sí que és vera. Però va, la mà és feina i això és hobby. La mà és més... Però fas feina tot l'any a la mà? No. Només és l'estiu? Només és de temporada. Val. En l'hivern no fa moltes ganes de passejar per la mà. Sí, no, la veritat... Tant més bé per aquí, de vora la foganya. Xisco, ara m'he fixat i aquesta pedra, què fa aquí? Això ho posaven un temps per estressar l'arbre. Quan feien poc fruit, ho posaven una pedra feixuga al mig de les tres branques i feia que donessin més producció. Què me dius? Els estressaven. No, i veig que du bastant de temps aquí, aquesta pedra. Aquesta bastona aquest, sí, no crec que la traguéssim. Meu Déu, i això és per treure més fruit, i doncs? Sí, per estressar la planta quines aquí. Quines coses, eh? Per motivar-la. I això va ser el padrí que ho va posar així? Sí. No, t'he dit jo que un temps en sabien. Sabien què feia, no? Ei. L'Ander no has vist que hi ha mineros i l'Erta. Op, és vera, ja ho he vist. I de què deu ser això? I això deu ser de Buscaret, algun rionet, no hi ha aus. No hi ha ningú. I això és que deu ser de l'any passat. El tornen a emplear, crec. Deixa'l fer, eh? Ja no l'hauran de fer, potser sí, que hi tornen. Et deuen estar contents per aquí. Sí, fa bon estar. Au, idò, l'Ander, jo tinc per mi ja per anar. Ja els hi bastarà. El buidar, ja els hi bastarà. Ah, vinga. Les tisores les deixem per aquí? Sí, les deixarem aquí, ja no els emmaster. Au. Au. Ja me diràs, cap a on hem de... Cap allà. Au. Thank you.
para que estén todos a la misma distancia, los voy marcando con la zaedita esta. Bueno, esto lo he aprendido, bueno, ya se ve de otra gente que tiene huerto y tal, pero esto se aprende cada día, porque una curiosidad, el primer año no sabía que existían los pimientos estos que unos pican y otros no, pero pican, los que pican, pican, y los que no pican, no pican. Estos son dulces, los sembré todos picantes, no había manera de comerse. Y luego, pues, como me gusta, no es un trabajo, es un hobby. Para mí es un hobby. Un hobby que... Los hobbies son caros todos, cuestan dinero, pero bueno, luego este por lo menos te da algún placer. Puedes comer tomates buenos, pimientos buenos y bastante ecológicos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. El 25 de mayo, 20, estamos a 20, pues para el 20 de mayo ya comeremos pimiento de padrón. De niño, pues me gustaba pintar y he hecho cuadros, incluso he llegado a hacer una exposición y todo. Y soy totalmente autodidacta, yo nunca he dado una clase de pintura ni nada, pero... Tengo 3 hijos, pero no van de finca. Les gusta mucho la finca, pero para venir a hacer torrado, una paella o algo así, pero el tema de las plantas no son urbanitas. A mí sí me gustaría que siguieran en el campo porque hay muchos jóvenes que no saben que todo sale del campo y... Y es una cosa que me gustaría, como una tradición de que pasara de padres a hijos. Pero yo creo que mis hijos por lo menos no. El campo llegué después de jubilarme, pues tenía que hacer algo. Y aún me sentía bien, porque yo me prejubilé, porque tuve un accidente. Yo trabajaba en la obra y cuando me prejubilé, que tenía 55 años, pues dije, tengo que hacer algo en mi vida. Y como esto me había gustado de siempre, pues dije, voy a intentar buscar una finca y si la encuentro, pues... Ahora estamos plantando lechuga. Lechuga romana. Hay mucha variedad de lechugas y esta es la romana, que es muy buena. Además aguanta mucho en el frigorífico, la puedes tener una semana sin ningún problema. Cuando me he jubilado he hecho lo que me ha gustado y así me lo he pasado bien, aunque a veces mis vecinos me digan, no trabajes tanto. Digo, no, esto no es trabajo, es un hobby. A Mallorca vine hace 40 años. Ahora hace 40, vine en el 82 y ya me quedé. Porque aquí había mucho trabajo y yo, el que yo podía hacer, que era la construcción, aquí no me ha faltado nunca trabajo y me ha ido muy bien. He trabajado mucho, pero... Me ha ido muy bien. Bueno, pues las botellas, su función principal es, digamos, como si fuera un invernadero en miniatura para cada planta, porque esto lo que hace es que las protege del viento del norte y aquí crece
pues mucho mejor. Y cuando ya está como esta, pues entonces suelo quitar la botella cuando hace frío. Ahora ya, como el tiempo está bueno, pues no le hace tanta falta a la botella. Y también otra de las funciones es que evita que las perdices o otras aves o caracoles se las coman cuando son pequeñas. Porque si ahora se las comen, vuelven a crecer, pero si se las comen cuando son pequeñas, ya no crecen. Bueno, la botella esta, además de para proteger la lechuga del frío y como un pequeño invernadero para cada planta, también sirve para regar. La manguera, así, la sacamos por la borda y ahí se aguantará hasta que yo venga de donde está el motor. A ver, venga, comer. Mamá. Venga tú. Que la que menos frecuencia tienen es la que más comen. Llevaba 5 años queriendo hacer gallinero y por fin me decidí. Un año por la pandemia, el otro porque no me encontraba bien y hasta que yo dije, pues de este no pasa. Mira, otra curiosidad, comen hasta limones, hacen unos pocos de espaviento cuando lo comen, pero se ve que les gusta y además esto tiene vitaminas. Esta gallina se lo comen todo. Esto le encanta y ahora le pondré una hierba. Que se las cuelgo aquí en la cuerda esta y vamos, no dejan nada más que los troncos. Bueno, pues nada, hemos plantado unos pimientos de padrón, una lechuguita y yo ya me voy a arar un poquito con el tractor y nada, venga, que vaya bien y hasta otra. Esperam un poquet. Jo crec que convenia el llegir un pot davant. Vine! Vine! Vine, petita, vine! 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 Ara sí. Vine! Vine! Ara hem fet molt enfora, vendran. Vine! Home, feim enfora, menys si venen ara. No, també aprofitaran de menjar el que ha sembrat. Sí. Ara, aquestes ovelles, aquest xop, per què els atents?
Per què faig net? Vaig començar amb 4 i va dormir i van fer cries i anava deixant. I poc a bueno, poc. Sí. I te fan la llarria neta. Fan net, sí, sí. I de tant en quant menjam xotet. Que bé. I deu estar tot el dia pasturant. Tot el dia pasturant, no mengem pienso, què? No n'han menjat mai. No, no, i aquell, saps que va de bo, aquella? Amb el mascle. El mascle aquell és molt gran. És gros, sí. I més o manco, quina dimensió té? Això són un poc més de 2 quarterades i pico, 20.000 metres. No, si mateix ja n'hi ha. 20.000 metres, ja. No, no. El camp no te l'acabes mai. No te l'acabes mai. I més si t'agrada, que te diuen 20 oliveres en pot 100, 2 xots en pot 7 o 8. Sempre anem igual. I cada pic en poses més, eh? Aquí de dins. Vinga. Ara els farem un pop de segó i els donarem un pop de gra i estaran ben contentes. Ui, aquest d'aquí. Què te posa aquí, nun? És com a molt grossot. Això m'ho va regalar un veïnat que ho va dur de la península. Se diu un capon. Un capon? Sí, i és un gai que l'han sanat. Quan són petits els lleven... Vols que no té cresta? Sí, sí, ja ho veig. Mira. I això està sanat bé, quan se fan els pors, això, engreixen... I així engreixen més. Engreixen molt més. I diuen que... Jo no els he provat, però diuen que era un menjar molt fi. Ah, mira. De fet, en el banquet real de quan se va casar el príncep en Letícia, sí, hi havia cap on, de menú. Va ser això, el que van menjar? Sí, sí. Jo no ho sabia. Ara, avui he pres una cosa nova. Sí. Aquí tens el menjar. Sí, ara el tirarem. Ja, agafes la pala i els hi tires un pop de gra. Aquí de dins? Sí, agafes aquí els dos campes així, en sentir-lo caure vendran corrents-ho. Tites, tites. Així per allà, veuràs si vendran. Veu, sí que venen. Sí. Ja mos esperaven, eh? Sí. Avui els ha passat l'hora. No, si mateix quantes n'hi ha? 1, 2, 3, 4, 5... És una bona dotzena. En deus tenir bastant d'ous, o no? Sí. No, i n'he llevat moltes, però ja tornaven bé. També en tenia 30 i pico. Adéu, són moltes. Per tu tot sol. Mare de Déu, tot em menjava el de regalo. Ja ho crec. Au, ara els mesclarem un pot de segó. Aquí de dins. Sí. En la pala. En la pala. Sí. Una pelada o dues. Una pelada o dues. Sí, a una i mitja, un poc més. Així? Sí, així. Au. Au, mesclarem. I per allà hi ha un menjador, hi ha unes brudales, i els ho posa dins les brudales. A on? Ah, aquelles d'allà. Els de bou, que estan per allà. Sí, sí, sí. Uop, el gai. Ara bromes. És que hi ha aquella blanca que me va botar del veïnat. Ah, no és teva, aquesta? S'ha fet a meva. S'ha fet a teva. Aquesta s'ha fet a nostra. Així està bé, oh? Sí, està bé, així. Ah, vinga. No, menja molt bé, aquesta gallinesa. Se passen bé aquí, no? Tot el dia tresquen. Un ou casolà no té preu. No. Llavors tenen una portella allà a la barrera i de tant en quant surten a fer una volta pel cementer. Cap a de fora, cap a verd. Mira, els de si els agrada, pa. Sí, els agrada més que el gra, crec. I els va molt bé, perquè els fa anar llatines. Ah, mira. El segon, els va fer... Haurem de cercar els ous, ara. Ara poden anar a mirar si hi ha ous. Men, si han fet bonda, nosaltres ja han fet bonda. Sí. Ara... Ara poden goitar aquí, que també n'hi solen fer. Aquí de dins? Sí. Allà els veig. Idò. Això és pal aquí. Déu, no sé si arribaré, eh? Prova si no ho d'estirar. Ah, amb això? Sí. I ho t'hem preparat. Idò.
D'anar a poc a poc, però... Alerta en els penyaldors. Sí. Segur que no és el primer pic que te'ls posen aquí de dins. No, ja. Ah, ara sí que crec que rip. Ara és fàcil. Ara és bo de fer. Ai. Au, tres més. Tres més, i tant. Què pareix? Ja tenim mitja dotzena. N'hi haurà més, o no? No ho sé, podem fer la volta. Per aquí no. Aquí n'hi ha? N'hi ha més. Un i dos. Au, i tant. Dos més. I doncs, si podem fer la volta, també ens hi trobem. Si no n'hi ha. És una meravella aquest bosc que tens sí, aquí. Sí, està molt bé. I protegit. Si ja no hi peguen les milanes... Clar, les milanes no t'hi peguen. I va pel setembre, quan cauen els glans, per fer qualque porcelleta... Em poses porquets. Ara no en tenc, però n'he tingut qualque pic. Clar, i aprofites que cauen... Sí, clar. Sí, sí. Se poden madures. Engreixen una estona i després cap es forn. Sí, sí. No, val diu-ho. Hombre, hem d'aprofitar el que tenim. Sí, sí que és vera. Toni, com van les lletugues? Anem fent, anem fent. Què t'apareix? Ah, molt bones, fa molt bona pinta aquestes. Bueno, les anem deixant créixer. Encara som a temps d'ajudar-te en qualque cosa, no? Sí, pots abastar el garbell aquell que anirem posant les lletugues dins. Els hem de posar així, aquí de dins. Que anem de donar al mercat una vintena. Val. Ja, 20 persones contentes. Esperem que hi estiguin molt. Però mira quina lletuga, eh? Guapíssima, et som. Guapa, eh? I boníssima. Que se la mengi i disfrutarà. I una altra. Mira, aquesta de vora també està en su punto. Clar, això no creixen totes igual. No sé què passa, per quin motiu? Igual que nosaltres. Sí. Eh? Un fa dos pans i s'altre dos metres. Això és com és cada un, no? Sí. Aquesta està guapa, guapa. Toni, mem, i tu de quant ençà te dediques en això d'aquest tort o d'aquests horts? Doncs pues jo fa molt poc. Realment fa un any que m'estic cuidant d'això. Un any? Un any. I antes, poden saber, no sé si quina feina fes o si fes la mateixa. Si... Estava de seguretat. Treballava amb les discoteques o amb una empresa de seguretat, molts anys, quasi 20 anys. Però amb aquestes havia tantes, amb aquestes deixant passar la discoteca, però bé, això ho deixarem així. No? Entrada gratuïta, segur. Molt bé. Molt bé. Bé, i això després te vas decidir, no sé per què, si perquè te convenia. Bueno, aquí aquest hort ho duies meu tio. Ja. I va estar tota la vida aquí treballant en aquest hort, on està mare, Can en Pujola. Es va morir i ja. Vaig demanar a l'amo si m'ho deixava dur i em va dir que sí. I... Això és el motiu, per fer el que fos el teu tio en aquest cas. I jo, hort i sembrar, sempre n'he sembrat, ja. De petit. Quan el meu pare m'han ensenyat i sempre hem treballat amb mules o sí, sí. La sort, amb la motoixada o... El que sigui, sí. El que m'ho fes falta. I on t'ho passes més bé, aquí o a la discoteca? Ja t'ho dic aquí. Aquí, ho crec. Si ja m'haguessis dit aquí. Al revés, no ho sé. L'hauria dubtat, però bé. Ja t'ho dic aquí. Ho crec. Ho crec perquè s'està millor allà aquí. Allà eren tot problemes. I aquí tots són avantatges. Aquí són tot alegries. Molt bé. Una altra lletugueta. Aquesta també està estofornada, pareix. Sí, sí, bé. Li llevarem ses de fora, que no... Si el que està mostiat val més que estigui per aquí, de dins. Aquesta jo crec que la tenim plena i haurem de buscar una altra caixa. Sí, vol que ho dugui allà en aquest racó, ja? Idò, perfecte. I què dius? Que això què és? Sí, dugue'l. Posarem ses morades, ara.
Mira que guapa, eh? És que ho són, és que s'ha quedat de bones aquí. Sense producte químic, tot natural. És també com són millors, i la gent sí que ho agraeix, això. Es nota molt, eh? Es nota molt en su gustet que fa els 15x15 o els materials aquests, sí, nota, sí. Se li dona un altre gustet. Un gustet diferent. Sí. Jo que nostre també no es quita res i la meva dona ho troba diferent. No dic millor, diferent. Tot jo tot trobo que és més bo. Sí. Trobo que és més bo. Si no es fan tan grosses, pues mala sort. Mentre en tinguem per nosaltres, per menjar ja va bé. Que ve un gusano i te'n lleva una, com aquesta d'aquí. Pues bueno, pues s'arranca i es tira la banda i en sembram una altra. No, i els animals també han de menjar. I no hi ha problema amb això, en aquest sentit. Claro, si ets molt professional, quizà t'interessa tirar materials, però... Sí, no. Aquí ho fem per com si fos per nosaltres. Hi ha gent que si tenen molt de capital invertit i tot això, potser han de tirar per treure. Però jo no. Però no sé. Jo val més fer una altra sembrada i tornar... És millor no tirar fissors sanitaris d'aquests productes guapíssims. Sense res. Sí, sí, sí. Un poc de fems i aigua. Aigua de serregadora. Aigua mirallosa. Ja sabeu que des de Web Com Anam han defensat sempre el producte de proximitat o de quilòmetre zero. És a dir, aquells productes que no han de viatjar mils de quilòmetres per arribar fins als nostres mercats, on la globalització fa que no distingim ni estacions, ni fred, ni calor. Això haurien de tenir en compte les administracions a l'hora de donar prioritat a les seves compres i afavorir els pagesos illencs i evidentment, els seus productes, que són els millors del món amb molt avantatge. Un producte de qualitat es nota a la vista. Aquí veiem aquestes lletugues regades amb una bona aigua, bona terra i ben cuidades per en Toni. Ja ho crec que li prenen de ser mans i fa bon vendre en el mercat. No em mancaria d'altre. Una glosa ens ho recorda. Salut pel cos i pel cor. Són tots els nostres productes, perquè es ve que són conductes que ens duen tot el més bo. Hem de protegir i defensar els nostres productes de la terra. Primer em posa una miqueta que no fos que no fos agradar-li, llavors. Bueno, possible que no n'hi haiga. No pot ser dolent. Que no siga dolent. No ho pareix, té la pinta de bo. No, no. Són quatre. Té bo. La pinta de bo. Anem a part del vi, jo aquí veig un producte tot fet de... Jo us he dut una mica de varia de la cooperativa Ramaderia Vicenca. Oh. I que el pogués provar. I sobrassada també és feta vostra? De sí, com... la feim nosaltres, sí, sí, sí. Sobrassada, botifarra, camallot... Aquí feis de tot, no? Quasi de tot. El que puguem, el que sabem. No, i ja he sentit que la gent diu que quan vos juntau per fer qualque feineta, la feina més important és el berenar. Bueno, en acabar sempre. No pot faltar. O dinar, és... o va, un berenar a sopar. Sí. És així com toca? Sí, no, no, ni més ni menys. Bueno, un està ben satisfet de que passa feina i torna a començar. Sí, l'amo està content que ens vinguin a ajudar i la gent que ja vol convidis. Molt bé. Si vols va bé així, heu de continuar, perfecte. Ho intentarem. Molt bé. Avui t'està el vi que aquests... Bueno, salut. Salut per salut tots. Per tots. No hem començat allà, però si no... Si no, no ho menjarem, que... eh? Mare de Déu. Potser que només en vi i mos engatem. Qui saps? És ben bo aquest vi. Sí. És boníssim. I molt nou, però bueno. No, ho farem tornar... Tu ets de botifarra, Toni? Sí, allò m'agrada quasi sí. Tot. La feina de vegades n'he de fer. Bueno, la feina la fa perquè no té el teu remei. Ja que sí. No, jo m'agrada, la veritat, ja m'agrada fer feina. Jo vull provar el formatge. Sí? Aquest formatge de cabretes. Aquest formatge és de les cabretes. De les cabretes sí. Que teniu altres sí, també. Sí, de na Fina i de na Pilar. Mm.
fan bé, fan bé. Sí, sí. Anem, Isidro, a part de la cooperativa i tots aquests productes, sí, amb aquests senyors que també sou col·legues, jo, amb Antoni havia anat a escola tota la vida, just des d'infants, i a casa es de casa i es de casa seva, sembràvem cereal junts. Encara llavors ja teníem mula i s'acabàvem amb la mula en l'animal, i patíem de Montsera i ventàvem. Ah, exacte. I tot això ho hem viscut. Si no ens en un temps, perfecte. Això és, tant ell com jo, pues, tot això ho hem viscut junts, sí. L'altre dia em va venir a ajudar a sembrar porros i, bueno, mos anàvem canviant feina. És clar, eh? Una mà renta l'altra i totes dues a la cara. Sí, sí. I cosa més, però bé. Vinga, idò. Molt bé, aquesta botifarra fa molt bona pinta. Molt bona, ara molt la provarem. Bona. Ara veurem si és bona o dolenta. Vaja. Espero que sigui molt bona. Molt bona, segur que va. Molt bé, idò, com que és berenar, és molt bo. Volia donar les gràcies per tot el que m'ho heu mostrat, tot el que feis. I només vos desitjant que vos vagi molt bé. Que gràcies. El negoci vos vagi envant i que tingueu moltes alegries. Gràcies. Brindem. I vosaltres veure-ho. Un salut. Gràcies per tot el que mos heu fet aquí. Eh? Salut. Molts anys i bons. I molts d'anys. I a tot vosaltres sí que volia dir que fins la setmana que ve. Per ara que acabarem de berenar. Acabarem. O berenarem. Sí, perquè ens acabem de començar. Salut. Salut. Salut.